no he vist encara la ciutat que m'imagino. No he vist encara la ciutat que voldria. A Rubí es tanquen programes de ràdio crítics. Té un cas de transfugisme. La teva ciutat va quedant enrere a poc, sense adonar-te'n. En tu ciudad no se valora ni el talento ni el trabajo. No creus que Rubí té molt més a dir? No penses que Rubí es mereix molt més i pot ser molt més? Si despertem, encara hi som a temps. És hora que obrim els ulls a la realitat i afrontem el repte de fer un salt endavant. Si t'estimes la ciutat, si vols la ciutat que t'imagines, ajuda'ns a fer-ho. Amb la il·lusió que la nostra ciutat necessita i es mereix, podrem fer una ciutat segura, oberta i participativa. Una ciutat ferma, respectuosa, amb els valors republicans i d'esquerres, i treballar per un futur que ens agradi mirar amb els ulls ben oberts. Tenim l'oportunitat d'actuar, de prendre les decisions necessàries, si ens aixequem, si no ens resignem, si despertem, tindrem la ciutat que volem. Desperta, Rubí!